estem al Caprabo de Caldes de Montbui. Felicitem i agraïm aquesta iniciativa que no només aposta per la qualitat, sinó també aposta per el fet que els que som consumidors podem trobar aquests productes d'una manera més còmoda i més fàcil. El jove en si està acostumat a comprar a Caprabo, amb una gran superfície, i teníem aquesta petita por que el producte de proximitat es pugui arribar a perdre. El fet de trobar-lo aquí al Caprabo és un valor afegit. En principi, Caprabo ens ha servit també de llançament amb el nostre producte amb persones que possiblement no el coneixien, perquè la venda nostra és la petita botiga, la botiga especialitzada, i Caprabo ha apostat per nosaltres amb aquest tipus de segment i de línia que afortunadament cada vegada va més. No té sentit fer una despesa alta en energia, en contaminació que comporta el transport, quan podem gaudir de productes elaborats a prop de casa nostra. Teníem una botiga al mig del poble de la Garriga, es va tancar i llavors ens va anar molt bé l'acord aquest amb Caprabo per vendre una altra vegada que el públic de la Garriga tingués l'embotit. Nosaltres fa 3 anys que vam començar amb Caprabo i estem molt contents d'aquesta oportunitat i de valorar com està funcionant el nostre producte. Yo que disfruto muchísimo. Caprabo ha acertado. La hace una vez al año, pero creo que la tendría que hacer alguna vez más. Penso que encara que amb coses a vegades hem de pagar una mica més això, però sabem que mengem qualitat. Jo vic a França i hi ha poquets fuets i aquí hi ha més i m'agraden aquí els fuets. Una oportunidad para conocer el verdadero gusto de aquí y si no, siempre compramos el mismo, ¿no? Com que aquí a Caldes ja tenim els productes locals, sobretot les magdalenes i la pasta de Sant Martí i pasta de sopa, són les que més venen a buscar. Aquest 2017, les ventes de productes de proximitat a Caldes de Montbui han crescut un 10%. Des de Caprabo creiem que el proper any sigui millor, perquè n'hi ha molts clients i molts productors de proximitat interessats en aquest projecte.